davant de casa de Pilar Rahola, com poden veure, és aquest edifici d'un barri treballador de Barcelona, i anem a picar el seu timbre per veure si és cert l'escàndol de la setmana, el presumpte escàndol de la setmana. Passem, intentarem picar el timbre, no sabem què pot passar, no sabem si ens atendrà, no sabem si ens pot llançar un cubell d'aigua. Si poguéssim parlar amb Pilar Rahola estaria molt bé, per tant... Hola, digue'm. Hola, Pilar Rahola? Sí. Mira, som de Boqueria 357 Hat. Volíem saber si és cert els rumors que diuen que tens un idili amb un noi molt més jove. Escolta'm, de què vas? Sí, i què pensa en Josep Cuní d'aquesta relació? Però de què diu vosaltres? Sí, quant de temps fa? Jo no parlo d'aquests temes són personals. Has presentat aquest noi a la teva família? Prou, que no parlo. Escolta, Pilar, és cert que Josep Cuní... Porteu el camp de casa meva, feu un favor. Home, Pilar, què estàs fent? Escolta'm, adéu, bon dia. Val. Doncs bé, podem confirmar per la dolçor i les paraules de Pilar Rahola que està clarament enamorada i sembla que hi ha hagut algú que li està tocant el cor i que està entrant a casa seva.